molt benvinguts, molt benvingudes a aquest acte, a aquesta presentació institucional del Pla per la Diversitat Afectiva, Sexual i de Gènere. Sí, del Baix Empordà. Mira, avui jo estava llegint aquí i dic, mira, sí. Ara per llegir-ho aquí m'he posat les ulleres. Ara, a continuació, el que veureu, sembla que tot està arreglat, ja ho podeu veure, farem una sèrie d'entrevistes a persones que vindran a explicar-nos què és el Pla per a la Diversitat Afectiva, Sexual i de Gènere del Baix Empordà, tot ho sou, únicament. I si us sembla, no fa gaire temps, crec que teníem coses preparades aquí, que hem malabat, recollit, de tot. No, perquè hi ha internet. Així doncs, convidem a pujar a la Lluïsa Jiménez, que és... La Lluïsa és responsable de l'àrea per la igualtat de tracte i no discriminació, podem aplaudir. No discriminació de persones LGTBI de la Direcció General de Polítiques Públiques LGTBI de la Generalitat de Catalunya. La Sílvia Romero. Ella és vicepresidenta segona del Consell Comarcal i consellera comarcal de Programa d'Assistència Especialitzada. La Desiree Rodrigo. Representant de l'entitat plurinacional i promotora del Pla de Prevenció. I la Mariana Moreno. Perdó, aquí Moreno. Ella és la presidenta de l'Associació Empoderat, constituïda recentment a Calafell. Doncs, amb permís, ens asseurem per aquí. Molt benvinguts, moltes gràcies per venir. Això que hi ha és un micro. Intentem dir micro per allà perquè els nostres són molt... Intentem que compartim el Covid. Molt bé, doncs... Volíem tenir unes quantes preguntes, que suposem que en la exposició de les preguntes podem deixar-la una mica això que estem aquí. Però la primera i lògica és per què necessitem unes polítiques públiques LGTBI. Aquesta va per la Lluïsa o per la Sílvia? Polítiques n'hi ha. Per què les necessitem? Està clar que si estem aquí és perquè hi ha alguna necessitat i bàsicament les necessitem perquè el nostre col·lectiu, com sabeu, no ha aconseguit encara tots els nostres drets i a més som un dels col·lectius que pateix exclusió, que pateix desigualtat, que pateix violències. Per tant, és responsabilitat de les administracions públiques definir aquestes polítiques que millorin la qualitat de vida del nostre col·lectiu i a més que ens doni eines per poder normalitzar al màxim la nostra vida i per això també ho hem fet com a desenvolupar es normalitzi també la nostra comarca i els nostres drets civils i la igualtat com la resta de la societat. Sí, és un pla que podríem pensar que està més a tots persones LGTBI, perquè no, però aquests plans van aparèixer de tots. És tota la ciutadania que ha de respectar i no ha de discriminar les persones per la seva vida. Per tant, el pla ha adreçat a tota la ciutadania. Tothom és responsable de poder respectar els drets humans, perquè parlar d'una societat no és un tema ideològic, és un tema de drets humans. Així doncs, potser un necessita més, fins i tot la gent que no és del col·lectiu. Això ens hem d'explicar i els he de donar eines també per fer. Molt bé. Gràcies. L'impacte que té en el conjunt de la ciutadania aquest pla, de quina manera es preveu això d'arribar a tothom?
Pla per la diversitat activa, sexual i de gènere. Què és un pla? Acabo de la terra. Perdó, no té que caure. Un pla, bueno, jo crec que una manera fàcil d'entendre és com un full de ruta, no és com un mapa. No cabiu. Si no se sent, és que no cau. Sí. No vulguin parlar sense No, exacte. saber qui és aquest. Doncs... Ara, sí. Que sigui la nova. Ah, sí? Present? Vale. Doncs un pla és com si fos un full de ruta, com un mapa, que ens diu quin és el punt de partida, on som, on volem anar, que és el nostre destí, quins són els camins que recorrerem per arribar al destí, en quantes etapes dividirem aquest viatge i quines accions farem en cadascuna de les etapes. Llavors, ja estem parlant d'un pla per la diversitat afectiva, sexual i de gènere, el que ens indica és en quin punt estem més abordar aquests temes. El nostre destí, com diuen les companyes, no seria viure en un país d'Empordà on qualsevol persona pugui desenvolupar el seu projecte vital sense que el seu cos, el seu gènere, la seva forma de vestir, d'expressar-se, la seva manera d'identificar-se, la seva família, les seves relacions afectives, posi cap impediment per desenvolupar el seu projecte de vida no només en llibertat, sinó també en condicions d'igualtat reals i d'autonomia. Llavors, un pla ens ha de servir durant 4 anys perquè l'administració pública tingui un full de ruta a avançar-se per veure quines són les accions que des de l'administració, per marcar local, en tots els ajuntaments que s'adhereixin, hem d'impulsar per arribar a aquest destí final que crec que compartim una mica totes les persones que estem aquí i el destí que compartim el pla. I tu parles d'un punt de partida, no? On estem en aquesta realitat, en el Baix Empordà. Quin és aquest pla de partida? Quina és la situació real, actual? És complexa, la pregunta seria molt simple, però intentaré simplificar una realitat que no és simple. Però jo crec que el punt de partida és que no estem malament. Això no vol dir que estiguem super a prop d'arribar a la nostra meta, però sí que tenim moltes ganes de fer aquest viatge i de fer-ho junts. Llavors, sí que crec que també tenim molts reptes davant com a comarca, perquè, per exemple, una cosa de les que sortia era que la majoria de persones pensaven que el Baix Empordà era un territori hostil per les persones lesbianes, gais, bisexuals, transexuals, intersexuals, queer, fluix. Era un territori hostil. Però després, quan comences a rascar una miqueta, aquesta no hostilitat, en realitat, el que té o el que amaga és una no identificació de les desigualtats i les violències. Llavors, algú que tu no veus, no? Llavors no pots, si no ho veus, no pots saber què està passant. I també un territori que no és hostil no vol dir que sigui amable. Llavors nosaltres el que hem de treballar sobretot és per avançar en la prevenció i en la intervenció sobretot, però per caminar a ser un territori amable i molt bé. Sí, està gravant. Gràcies. Una altra pregunta, perdona. Quina ha estat la rebuda i la participació en l'elaboració d'aquest pla? Doncs, per una banda, sí que hem de dir que el pla, tot el procés participat, s'ha vist molt afectat per la pandèmia. Llavors sí que ha estat molt més llarg en el temps del que ens hauria agradat i la pandèmia també ha dificultat que la gent posés en relació o participés, això és veritat. Però per altra banda, també creiem que la gent que al final ha anat participant o s'ha apropat al pla ha tingut molt bona rebuda. Hi ha com una gent, jo crec que aquí estem en diferents velocitats en el Baix Empordà. Llavors hi ha una gent que ja porta un temps pensant en tot això del gènere, la sexualitat, que forma part de grups LGTBI, o d'homes, o de feministes, i que llavors aquesta gent ha dit, ostres, ja era hora, no? Ja era hora que des del Baix Empordà s'entomés com un pla de polítiques que han d'estar estructurades, que han de poder ser avaluables, no? Tot això. I després hi havia altra gent que deia, doncs mira, no m'ho havia plantejat mai, però ara que m'ho dius, doncs que guai, no? I ho han tomat també molt bé com per pensar en una realitat que potser no tenia prou, perquè no coneixia cap persona que tenia la o perquè mai havia pensat, per exemple, des de l'ocupació o de l'humanisme, no? Per exemple, en alguns àmbits, això també és que també hem de pensar l'humanisme, per exemple, des d'aquesta mirada de gènere i de... Llavors, tot
les necessitats més compartides. Jo crec que també per tipus de persones que participen tenim dues coses estrella. Una és la cultura i l'altra l'educació. Llavors, si a nivell cultural sí que es pensa com que el Baix Empordà és un territori on hi ha molta oferta cultural, però que no tanta oferta cultural està pensada des d'una perspectiva explícitament feminista o des d'una perspectiva que visualitza la diversitat afectiva, sexual i de gènere. Llavors, aquí hi ha propostes en el pla molt adreçades com a fer aquesta proposta, perquè al fer-ho, al treballar des de la cultura, es treballen moltes altres necessitats que també hi ha en el territori. Per exemple, el que dèieu, la visibilitat, la manca de referents, espais de trobada, que no hi ha molts espais al territori. Llavors, treballar en una programació cultural podríem treballar moltes coses. I després el tema de l'educació, que també està entesa com a educació des de centres educatius, però també com a lleure o com a educació comunitària. Llavors, ara sí que és veritat que és un terreny on s'estan fent moltes coses que hi ha de però potser es fa de manera puntual, no molt transversal o molt centrades, per exemple, en l'alumnat de secundària, i llavors en el pla, la llei que volia era que fos una aprovació per tota la comunitat educativa, des d'infants fins a gent gran, i que sempre estiguem també des d'una mirada més comunitària. Després tema de violències i altres coses, però si al final hi ha hagut temps, que són aquests tres, ocupació, salut i sí, de totes maneres, moltes gràcies. No, molt interessant. Manel, hola, com estàs? Perdona, ja saps que ja parlarem tant. Que, bé, Empordanats, què espereu des de les entitats i de la ciutadania d'aquest pla? Què n'espereu? Nosaltres com a entitat, en funció de l'LGTBI, com a part de la societat civil, ens va dir que aquest pla esperem molt perquè ja estudiant d'aquí a 3 anys, aquest pla, hi ha una feina professional i que haurà tirar enrere i pràcticament la nostra vida, la nostra visibilització, la nostra qualitat de vida ha millorat en tot allò que s'havia projectat. Perquè aquest pla que avui presentem per nosaltres és un punt de partida fantàstic perquè hi ha unes bases creades, un diagnòstic fet i unes eines per començar i poder treballar conjuntament. I una de les coses que m'agrada d'aquest pla és el punt que diu que això ho hem de fer conjuntament tots. Ho hem de fer la societat civil, ho hem de fer les administracions, les entitats, perquè nosaltres com a societat civil som i serem les necessitats que tenim i les administracions són les que tenen les eines i l'allò per poder executar-ho. O sigui que quin paper té la ciutadania en l'impuls per la millora de la vida del col·lectiu? Fundamental. O sigui, la ciutadania, evidentment, ha de ser part activa des del primer moment 1. Des del sofà de casa, poques coses s'arreglen i que s'ha de comentar i coses que funcionen poc. Jo soc un expert per tot l'associacionisme, és imprescindible que una societat sigui activa, que una societat avanci en molts fantàstica per viure, però encara té moltes mancances i que ja sigui perquè les persones de capital que creu massa o perquè i que informem moltes necessitats i per això també la indústria de l'administració empenya a l'administració de fer i exigir que faci el que ha de fer. Això ho iniciarem, però també sé que al costat dels primers que treballem amb això que dèiem, doncs, comentar i podem ser partícips principals en el que és la trobada i ser part activa, no només reclamar, sinó també crear aquests llocs, crear aquestes trobades i ser un referent per a les col·lectius. I també dels altres, perquè vosaltres, Empordanats o associacionisme del col·lectiu, també entreu dins d'altres temàtiques o d'altres, no sé,
només com a les dones, sinó perquè això també es vegi des d'aquest punt. Igual que d'aquesta manera, amb altres temes importants de la societat. O sigui, que la societat evolucioni sobre tots. Evidentment, no som col·lectiu, però evidentment estem ajudant, col·laborant, tota la resta de l'activitat que creiem que podem treballar en un millor mecanismes clar, evidentment, partint del mateix problema i els fons és el mateix. Podríem inclús ser les mateixes institucions perquè tenim el mateix problema. I el problema de l'estat que patim és el mateix. Però és igual a qualsevol associació, però amb totes, o sigui, nosaltres, des del programa, són una sèrie de llocs que hem de treballar conjuntament amb tothom, associacions d'empresaris, associacions de turisme, associació europea, tothom que vulgui treballar en la vida. Sí, I crec que és la millor manera de sinergi que s'aconsegueix el benefici de les coses exponencials. Una mica de crear una mica de xarxa, treballar molt i aconsegueix molt més. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. Amb vosaltres fins aquí, si us sembla bé, doncs us convidem a baixar. Gràcies, Lluïsa, Sílvia, Doctorent i Manel. Què? Molt bé, Molt bé. molt bé. Ha anat molt bé, Ah, molt bé. però no acabem aquí. No, No, no. per sort. Per sort. De fet, tenim com 3 pilars que avui presentem un quart. Ja veiem els tres. Ah, no sóc vosaltres. Per una banda, fem aquesta atenció a la ciutadania. Per una altra banda, doncs, recollint tot el que són denúncies de maltractament i assetjaments perquè treballem amb un futbol amb Mossos i derivacions a la xarxa territorial. I per una altra banda, doncs, fem totes les accions encaminades a fer visible doncs, aquest quart pilar que parlàvem és una mica perquè ara estem en un moment de desplegament del pla i que per tant estem mai Pilar. Parles del SAI fa, des del SAI que jo volia preguntar per passar, saps? I el SAI, molt bé, està allà. Ara aquí pot anar, per aquí és. Perdó, voy a pasar... José, vale. Quines són les accions que feu per ajudar a aquestes persones, col·lectius, centres, associacions que s'adrecen a vosaltres? Què feu des d'un SAI? Clar, depèn una mica de l'objectiu que tingui aquesta intervenció. Si, per exemple, estem atenent una consulta d'una família, per exemple, que una persona menor d'edat ha sortit de l'armari i no entenen ben bé què significa això de l'orientació sexual, la identitat de gènere, podem acompanyar aquesta família a conèixer què significa tot aquest procés i apagar una mica aquestes pors que pot tenir. Però clar, com hem anat comentant les companyes i els companys a la primera part, dintre de les nostres funcions està el desplegament del pla. Llavors, les nostres accions poden anar des de l'àmbit del compromís institucional fins a l'àmbit de la cultura, fins a l'àmbit del lleure, no? Llavors, exemples concrets, podem treballar amb l'urbanisme per fer que els espais de l'Ajuntament, parlant del SAI local, siguin accessibles per totes les persones i més concretament, per exemple, que els lavabos no estiguin dividits per gènere,
exemple, perquè hi ha homes que menstruen, per exemple, i dones que no menstruen. Després, per exemple, també ens ocupem de coordinar el que és la formació dins de l'administració pública, perquè, com han comentat també les companyes, es tracta d'una cosa que és cosa de totes, de tots i de tot, i si no estem implicats, no podrem canviar l'estructura social, que és el que de veritat sustenta totes aquestes desigualtats. No sé si us pot... Sí. Fent un gest que ens vas mirant de que ha de dir què. No, és que això de la lavabo m'estava al·lucinant. Imagineu, faig un incís fora meu. Porto anys posant fulls de reclamació als lavabos que tenen canviadors de nens només en el lavabo de les noies. Imagina't això que tu dius, no? Que està molt més enllà, no? Però és que ni això, jo que he tingut criatures, moltes. No escolteu, això. Però, ostres, això ho he trobat sempre i em sembla terrorífic. Bueno, doncs això, molt bé, bona lluita, sí senyor. Perdó, ja està, ja tinc la meva cosa. És que a mi paguen més i he de dir el que... Aleshores, faig una altra. Per què una xarxa SAI baix en poder? Això també està una mica relacionat amb el que dèiem del pla anterior, però és una xarxa SAI, és una cosa molt concreta, no? I què aporta si es treballa això des d'una perspectiva comarcal? És a dir, tots plegats com estan aquí. Qui respon? Podeu cridar i parlar tot. Sí. Evidentment, el fet que unes d'aquestes accions puguin treballar de manera transversal des dels 3 anys que fem aquesta amplitud de tota la comarca, l'impacte és molt més gran, perquè al final una de les accions que podem fer és a nivell cultural, treballar amb les biblioteques, fer una exposició del col·lectiu, doncs tindrà molt més impacte. Totes les biblioteques de la comarca, que s'han usat en comú, doncs puguem treballar en el mateix període, que al final l'accessibilitat és molt més gran. O el fet que no només estem treballant nosaltres, també treballem amb els centres educatius, treballem amb dels Mossos d'Esquadra, en tot el tema de discriminació, i al final la comunicació és més fluida, la diagnosi és molt més actualitzada, sabem el que està passant, al final la perspectiva és molt més àmplia. És el nostre moment, si voleu afegir Ara baixareu en el Parlament. Sí, una cosa. Crec que el fet de treballar conjuntament les tres el que facilita i genera és que podem, com bé ha dit la Mercè, fer accions amb molt més impacte i amplitud. També genera la possibilitat de compartir bones pràctiques, perquè el que passa molts cops és que quan, per exemple, dissenyem en el nostre propi ajuntament, en la nostra pròpia administració, una intervenció concreta, que potser ha estat molt bona idea, en aquest sentit, però després, en la pròpia dinàmica del dia a dia, no ho compartim. I treballant de forma conjunta, el que generem és aquesta nevera de bones pràctiques que permet, poder aplicar-les a tot el territori. Per exemple, a veure si és això, un grup de teatre que ho fan molt bé, que poden anar a un poble i després a l'altre, que treballem en conjunt. És això, més o menys? Interessant. És el teu grup de teatre, Jordi? No, és ella. És el seu, és el Jordi dic per ella, perquè ho saben. Gràcies. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Seguim? Sí, seguim. Moltes gràcies per la Gràcies, Mercè, Tònia i Esther. Saps què? Esther, em sento una mica com si fóssim a casa nostra i rebem convidades. Ens falta el cafè i les passes. A veure si les puja els següents convidats, ens els pugen. Bueno, crec que t'has confós. Em sap supergreu, de debò. Clar, ara farem un parèntesi en aquesta dinàmica de preguntes i d'entrevistes que hem establert i deixarem pas a la projecció d'un curtmetratge. Un curtmetratge que es diu Xocolata i que ha estat dirigit, actuat i pensat per l'Àlex Brull. Posem el curtmetratge i ara en parlem.
so fine and so gentle. I came around and now I see your face so sentimental. Com estàs? Bé. Estigues tranquil·la, Sí. Tot anirà bé. Tu no coneixes els meus pares. Tu m'estimes. Idiota. Tard o d'hora els havies de dir. Ja. T'estimo. I jo. Hola, carinyo, però quina Hola, sorpresa, papa. com estàs? Amor, mira qui ha vingut, amor. Hola, mama. Bonica, per què no avisaves que venies? Una sorpresa. Ai, benvinguda. Hola, hola. Passeu, no us quedeu a la porta. Sí, no sigueu tímides. Com va això? Quan heu arribat? Fa poc. Ja has acabat de fer, No hi ha hagut cap problema, oi? Tenia uns dies lliures i he volgut venir. Ja menges? Et veig molt prima. Que sí, mama. Sé-la tranquil·la, que ja és prou gran. Tu deus ser l'Emma, oi? Sí. T'hem vist a les fotos. Teníem moltes ganes de conèixer. La Sandra ens ha parlat moltíssim de tu. No tant. A veure si et farà vergonya, tu, ara. No tots els dies es coneixen les parelles d'una filla. Que en té més d'una. Calla, tonta. No vull dir això. Que ja ho sap, que ho diu de broma. Emma, una mica de xocolata? Gràcies. Merci. Us he portat una coseta. Que maques, no calia. Ja li he dit jo, que no calia. Sí, sosa. Ens venia de gust. Moltes gràcies, Emma. I què és? El Bru, i ho veuràs? És una tonteria. És que sempre m'impaciento, quan he d'obrir un regal. És una caixa de xocolata. Que maques, Moltes quin detall, ens gràcies. encanta la xocolata. Però què és això? És xocolata. Papa, mama, m'agrada la xocolata blanca. Però què dius? Ja fa temps que m'agrada. No m'atrevia a dir-vos-ho. No pot ser. Papa, Com portes això a casa meva? només és xocolata. Ni t'atreveixis a dir-ho. La xocolata és negra de tota la vida. Tracta de xocolata, és el mateix. No és el mateix. La xocolata blanca és de desviats. Però com pots dir això? Hi ha molts tipus de xocolata. Això no vol dir que t'hagin d'agradar totes. Entenc perfectament que vosaltres només mengeu xocolata negra. És com us han educat i és el que heu menjat tota la vida. No us demano que mengeu xocolata blanca, però sí que entengueu que hi ha gent que li pot agradar. I també ens agrada la xocolata amb avellana. Ai, Déu meu. I la xocolata amb ametlles. No pot ser. I no només amb fruits secs, també la xocolata amb taronja amarga o confitada, amb menta, No, ja n'hi ha prou. amb trossets de coco... Ja ho veig, heu vingut aquí a provocar, oi? amb nabius... No es tracta de provocar. Davant vostre hi ha un ventall de possibilitats que us negueu a reconèixer. Mai de la vida. Podria menjar xocolata blanca o aquestes porqueries que esteu dient. Ningú et diu que l'hagis de menjar. Simplement has de normalitzar el fet de que existeix i que hi ha gent que es sent orgullosa de menjar-la. Ja està, ja havia de sortir l'orgull, Jo no he de veure riuades de gent menjant pel carrer aquestes porqueries que dieu. Jo la xocolata me la menjo a casa. Ningú n'ha de fotre res de com me la menjo ni de quan me la menjo. Precisament per això, jo també vull menjar la xocolata que vulgui on i quan vulgui sense haver-me d'amagar. El fet de que es demonitzin les altres xocolates fa que sortim al món a mostrar que existeixen. I no són ni millors ni pitjors que les que vosaltres mengeu. Cadascú hauria de poder regalar-se al paladar el plaer que més li agradi. Però què dius? Mira, penso que necessiteu una dietista, que us orienti millor. O una nutricionista, que esteu malaltes! Vale. Mira, filla, nosaltres no estem preparats per això. Podria entendre que volguéssiu experimentar, que sentíssiu curiositat, però necessitem temps per això. Mama, entenc que és un xoc per vosaltres, però no té res de dolent. La varietat ens fa felices. Va, sisplau. Mira, penso que han sigut masses emocions per avui, d'acord? El millor serà que marxeu. En parlem un altre dia. L'important és que en puguem parlar. I emporteu-vos això de casa meva. Mama. Papa. Fins aviat. Com estàs? No ho sé.
Per una banda em sento bé, m'he tret un pes de sobre, però em sap greu que pensin així. Suposo que són d'una altra generació i... No. Jo no crec que sigui un tema de l'edat. Encara hi ha molta feina per fer. Potser tens raó. Em vols? I tant. That you have been so good to me. Doncs, Àlex, sisplau, quan vulguis. Sí, jo us volia també avisar a l'Anna Benages, perdona. Benages, perdona. L'Anna és agent de salut del Club Jove de Palamós. Benvinguts. Moltes gràcies. Abans de començar amb les preguntes, perdona Jordi, jo vull donar l'enhorabona. Boníssim. A mi m'ha semblat una idea brutal per riure d'una cosa que realment és terrible, que està molt a l'ordre del dia, desgraciadament, i això, donar-li un toc d'humor a una situació d'humor i un toc absurd, no? L'absurd que és opinar exacte. De fet, sentíem les rialles, però sense reir-se, que sí que el cor funciona, però alhora són rialles doloroses, perquè si ens portem a la situació real, que per desgràcia viu en moltes famílies o moltes persones, que no fa gens de gràcia. No. I a més, perdó, heu agafat frases literals que es donen en aquestes circumstàncies. Això és el que volíem era avançar amb les possibles preguntes que puguis fer, era ridiculitzar aquestes situacions que en veritat haurien de ser normals, que tothom pugui estimar qui volgués i de la manera que volgués. Com qui menja xocolata blanca o negra. Totalment. Com si no pot menjar. I clar, i tant. Perquè hi ha gent que s'estranya. No menja xocolata? T'he d'agrair molt que no vagis fet amb pizza amb pinya, perquè això no hi hauria. No. On heu presentat aquests? Perquè s'acostumen a ensenyar un cop ja s'han presentat a llocs. Els vam presentar al Puig Jove, a Palamós, i s'ha projectat al Festival de Cinema de Begur d'enguany. I a més a més... I també a les escoles. No, en parlem ara. Sabem que heu fet ús del curs per treballar amb joves d'instituts i espais de formació no formal, per dir-ho així. Doncs, quin treball heu dut a terme des del Punt Jove, concretament? Bé, és aviat amb instituts, centres d'educació. Ensenyàvem el curtmetratge en tot el tema de secundària, i parlàvem una mica de la diversitat sexual i de les sexualitats, no que hi ha avui dia. Llavors, sortien coses molt interessants. I com deies, els llibres d'ara, allà no hi són. Allà és com, estan parlant de xocolata o no estic entenent res? Què està passant aquí? I hem d'acabar i, bueno, sabeu el que és una metàfora, no? És així, si no, no sabem què estem veient. És difícil. Però els hem portat als instituts supernecessaris. Entrem una mica a temes picantones, no? L'àmbit sexoafectiu. Bueno, pues, a dos veles. Sí. Les poques persones que hi ha aquí que em coneixen diran Arnau, però si ets bisexual, tens el doble per triar, i la merda. És mentida. Això de que les persones bisexuals tenim el doble per triar és mentida. Ojalà, però no pilla molt mal. O sigui, entre persones cis heteros que diuen jo amb una persona bisexual no estaria perquè segur que es fixa en una altra persona. Clar, perquè les persones heteros no ho fan. Saps? O sigui, les persones heteros, les persones lesbianes, les persones gais no es fixen en altres persones
persones que no siguin la seva parella. Mai, mai. O sigui, després estan altres persones, generalment noies cis heteros, que diuen, ai, jo amb un noi trans no estaria perquè no té polla. Carinyo, si tinc el mateix que tu allà baix, significa que se lo toca. Tú te lo pierdes. Pero bueno, allá ellas. Después, bueno, a satisfacer serveix per a algo. Deixant una mica de banda l'àmbit social, posem-nos-hi de cap a l'àmbit mèdic. Els metges, les doctores, les psiquiatres, les psicòlogues, fins aquí en tenen. Vale? O sigui, primer dia d'ovulació, amb una doctora, vale? Perquè jo em penso al cap. Una doctora me diu, i això s'ha de punxar. Jo sóc el pacient. M'ho preguntes a mi? Tu ets la doctora. Tu ets la professional, la que ha estudiat anys i anys. M'ho preguntes a mi? O pitjor encara. Bueno, i això, quantes dosis et queden? Quantes vegades més t'hauràs de punxar? A veure, entenc que una persona sense estudis mèdics em pregunti això. Però una doctora no suposa que ells i elles haurien de saber com funciona el tema de les hormones? O sigui, ho han estudiat. Són metges. Han estudiat anatomia. O sigui, us ho explico, és molt fàcil, és com una regla de 3, allà, superbàsica. El meu cos produeix estrògens per forma natural. Però jo prenc testosterona per fer el canvi físic. Ergo, el meu cos deixa de produir estrògens. Si deixo de prendre testosterona, el meu cos tornarà a produir estrògens. El que significa que és un tractament etern i de per vida. A no ser que jo decideixi deixar de prendre. I em preguntava que quantes dosis em quedaven. Torna a l'escola, sisplau. Però bueno. Després, això és la doctora, ¿vale? Després ve la psiquiatra. La psiquiatra, ¿vale? O sigui, no parlo d'una psicòloga, no, d'una psiquiatra. Perquè ja estàs obligat d'anar-hi. Li vaig dir, perquè jo ja hi anava per temes d'ansietat, li vaig dir que ja soc una persona trans, i 6 mesos després vaig tenir una altra reunió amb ella, perquè tenia cada 6 mesos, i que me va estar preguntant coses sobre ser trans, per si algun dia tenia un altre pacient trans. Has tingut 6 mesos per buscar informació. Tu ets la professional i jo el pacient. Soc jo qui hauria de tenir els dubtes. I tu qui m'hauria de respondre? Que bueno, vaig tenir una altra reunió amb ella 6 mesos després. O sigui, 12 mesos i tampoc va buscar informació. Perquè me va estar preguntant coses sobre la nova llei trans. Vamos, que tampoc es va informar. Sort que em va donar l'alta. Si no, no sé com aguantava jo. Bueno, deixem una mica en pau els metges i entrem a política. La política, bueno, la política. Ai, els polítics, com els estimo. Com es pot ser agressiu i amable al mateix temps? És que no en sé. O sigui, no sé. Jo crec que millor deixo pau als polítics perquè igual la poca part còmica del monòleg se'n va a la merda. Vale? Sí? Guai. No sé vosaltres, però jo m'estic morint de calor.
Perquè jo soc una persona molt calorosa. O sigui, jo vaig així amb màniga curta tot l'any. I els focus donen molta calor. I és un aspecte car, m'estic morint de calor, em posaré la camisa. M'adona igual si em donen permís o no. Vale, jo estic millor, no sou vosaltres. Aquí en el poble, o sigui, el primer cop que vaig fer aquest monòleg era en el meu poble, era d'estiu. Per tant, això de l'excusa de la calor tenia molt més sentit. Que bueno, que no tinc calor igualment, no és una excusa. I aquí em posava a parlar sobre l'estiu, que no sé si us ho imagineu, però és una època molt puta per nosaltres. Perquè bàsicament no podem anar tranquils a la platja, ni al riu, ni al llac, ni a qualsevol lloc on ens hagin de treure la camisa. Perquè a la mínima és com una persona amb barba i tetes. És un bitxo raro. Mirem-lo directament i senyalem-lo. I doncs com que moltes ganes d'anar a banyar-me no em donava. Per tant, ara l'estiu queda una mica lluny, però igualment us ho plantejo, en plan, normalitzeu veure això, perquè les persones trans tenim tant de dret com vosaltres, les persones cis, a anar a la platja, al riu, al llac, on sigui, banyar-nos sense por ser jutjats pel nostre cos. Gràcies, mama. La meva fan número 1. Bueno, normalment aquí acabaria, però si em doneu una mica de temps... Guai! Ara sí que parlaré de política. Ara sí. Estic fent el procés de canvi de nom. Primer, els metges han de fer un certificat mèdic, conforme si ets trans i no estàs malament del cap. Per si hi havia dubtes, saps? Un cop tens el certificat mèdic, has d'anar al jutjat. I allà un jutge, és a dir, una persona que no et coneix i que no la veuràs en ta vida, ha de decidir si firmar a favor o en contra del canvi de nom. I tu dius, vale, guai, un jutge ja ho ha firmat, vale, de puta mare, genial. Doncs no, t'esperes 15 dies més. Perquè, a més, des de que envies la petició, gràcies, quan envies la petició has d'esperar que el jutge firmi, que igual te tarda 3 setmanes. I a sobre jo ho vaig fer quan els jutges estaven de festa. Ole jo. Bueno, quan ja tens la petició firmada, en cas que te'n firmin, a mi sí, gràcies, ho han d'enviar al teu poble on estàs empadronat. I allà igual te tarden un mes més. O 15 dies. No, 15 dies. Però a mi me va tardar un mes i pico, perquè també estaven de festa. I perquè soc la primera persona trans del poble. El que significa que no tenien res de papereo fet. I ho volien fer bé. Igualment la van cagar amb el cognom, però bueno. Un cop ja està tot el papereo fet, tots els noms canviats, tot fet, te'n vas a la Policia Nacional, tot content, ja canvia el DNI. No. Bueno, ahora, perquè parlàvem espanyol, és un senyor que porta més de 10 anys aquí, encara no sap català. Ahora lo tenemos que enviar a Madrid para ver si ahí lo aceptan o no. Estàs vacilant. Un metge ha dit que sí, que soc trans, que no estic malament del cap. Un jutge ha afirmat que sí, un jutge, la màxima autoritat d'Espanya. Un jutge ha afirmat que sí que puc dir-me el nom. En el poble hi han fet tots els canvis legals. Què faran a Madrid? És que no sé si ho sabeu, però Madrid està ple de fatxes. Què faran allà, de negar-m'ho, retrasar-m'ho més? No sé, jo, a dia 9, és a dir, dimarts que ve, sí, no, mama? Sí, vale, guai. Dimarts que ve, en teoria l'anem a buscar, a veure si m'han deixat canviar-me el nom. No sé, jo quan ens ho van dir, la meva mare i jo estem indignadíssims, que literalment va sortir de la Nacional cridant quantes persones hauran de decidir per mi, com em puc dir? Quantes? Després
després vaig anar a l'estiu, vaig estar tancat a la U 2 hores plorant i vaig mirar-me cap a casa. I no sé què més dir, així que moltes gràcies a tots i a tots. aquí, a la Conselleria d'Administració Pública que també ha